emprenedor per captar l'atenció de l'inversor és tenir les idees molt clares, no? Plasmar primer de tot el paper, el business plan, que després anirà canviant amb el temps, no? I que potser inclús agafa una forma que ja no és la que tenia en un inici, però haurà de poder, doncs, convèncer, tenint un model de negoci clar, sabent com aconseguirà diners, qui pagarà per aquests serveis, quina solució està oferint, a quin mercat anirà, quins marges tindrà, quan començarà a ser rentable. Ha de tenir tota una sèrie de preguntes, una sèrie de respostes clares que puguin atreure l'interès d'un inversor. No? Un inversor està interessat en projectes, doncs, que no tenen un límit de creixement, que són escalables, que poden ser globals, que tenen això, un model de negoci clar i un líder que sap per on va i que portarà a bon terme el projecte. I un bon equip. No? Això és el que necessitem per anar a buscar un inversor i, evidentment, moltíssima feina i anar a buscar, i com comentava abans, doncs, és una feina full time, no? Vull dir, anar a parlar amb tots els inversors que puguin ser interessants per nosaltres.